A tots, benvinguts a la 30a edició del Festival Hivern a Valencià. I ja tenim així a l'Associació Cultural Rondalla Trencacordes. Anem a donar-los un fort aplaudiment, per favor. Són artistes que duien més de 20 anys dedicats a la música tradicional i que van decidir ara fa 5 anys ajuntar la seva experiència musical i formar una nova rondalla. La seva filosofia no és altra que donar a conèixer i fomentar la música tradicional valenciana tan rica i variada a través d'actuacions i concerts com este d'avui. El repertori de la rondalla està format per música i cants tradicionals valencians, però amb una característica que la fa diferent. Trencacordes incorpora ball en les seues actuacions. Esta vesprada ens faran una xicoteta mostra de l'espectacle La nostra essència, un viatge pels nostres orígens literaris i d'autors valencians. Realitzaran un espectacle de música amb pinzellades dels més il·lustres escriptors valencians i les seues obres com ara Isabel de Villena, Tirant lo Blanc, Vicente Blasco Ibáñez i molts autors d'abans i d'ara. A través de la poesia desgranaran fragments de les seues obres literàries tan arrelades a la nostra terra, cultura, tradició i maneres de viure. En la seva actuació tocaran peces musicals valencianes, recitaran poemes i ballaran alguna de les peces. Aquestes són les obres que van interpretar-nos. Iniciaran la seva actuació amb les seguidilles del Campo, l'Uda Hielo de Malferit, Habanera del Mareny i el Bolero Senyera. Un fort aplaudiment novament per a ells, que comença la seva actuació. La nostra essència, literatura i amor. 2 de febrer de 2025. Anem a escriure la novel·la d'amor més bonica de tots els temps. I per on comença? Perquè tots són idees, però jo no tinc la meravellosa màgia dels nostres autors. Ixa màgia que ens transporta als més profuns sentiments. Ixos sentiments d'amor, màgia i música, se'ls ocorre com parlar de l'amor en totes les seues facetes? Pensen. Seguidillas manchegas de cualas quieres. Seguidillas manchegas de cualas quieres, de las alturas, niña, que son alegres. Un cazador cazando perdió el pañuelo. Un cazador cazando perdió el pañuelo y vio que lo llevaba la liebre al cuello. Eso sería, niña, eso sería, que el cazador cazando lo perdería. Bailador, tú que bailas, ves con cuidado. Bailador, tú que bailas, ves con cuidado, porque en esta te toca vuelta y parado. Las trujo un fraile, las trujo un fraile. Las trujo un fraile, seguidillas manchegas. Las trujo un fraile, seguidillas manchegas. Las trujo un fraile. Las trujo un fraile, seguidillas manchegas. Las trujo un fraile, la baja del capote las echó al aire. Y eso es tan cierto como el 99. Y eso es tan cierto
deixem volar la imaginació. Clar, com no se m'havia ocorregut abans, quina manera més bonica de parlar de l'amor. Hi ha molt tipus d'amor, molts, de parella, d'amics i com els que va descriure la que és considerada la primera dona escriptora en valencià, la inigualable Sor Isabel de Villena, en la seva obra Vita Christi. En ella deixava constància de que no hi ha amor més pur i més fort que el d'una mare cap al seu fill. Però també està l'amor de parella. En este cas no importa els segles que hagin passat. L'amor entre Carmesina i Tirant, de Joanot Martorell. Digau-me, Tirant, dix la princesa, si Déu vos leixe obtenir lo que desitjau. Dieu-me qui és la senyora qui tant de mal vos fa passar, que si en cosa neguna vos hi podré ajudar, ho faré de molt bona voluntat, car molt me tarda de saber-ho. Tirant se posà la mà en la mànega e tragué lo espill. E dix, senyora, la imatge que hi vereu me pot donar mort o vida. Mane-li vostra altesa que em prenga la mercè. La princesa pres prestament lo espill e pacullats passos se n'entrà dins la cambra pensant que hi trobaria alguna dona pintada e no hi veu res sinó la sua cara. Llavors, ella hagué plena notícia que per ella se feia la festa e molt admirada que sens parlar poguéssim requerir una dama d'amors. Santana para l'Albaida.
despedirme. A continuació anem a fer una cançó que està basada en fets reals. És una cançó molt antiga que resulta que quan els xics volien festejar en una xica, això per als anys 50 almenys, no ara és diferent. Però entonces resulta que quan volien festejar en una xica tenien que entrar en casa i demanar-li la mà a son pare i dir-li, jo me vull casar amb la seva filla. Entonces quedaven un día y entraba el novio en casa, que se dia entonces així, entrar en casa, i li demanava la mà a son pare. I li dia, més que vull casar-me amb la seva filla, per això vinc així a festejar en ella perquè vostè me doni el consentiment. I son pare li diu, però tu tens algo per mantindre a la meva filla i als xiquets el dia demà? Tu què és el que tens? Perquè, clar, antes eren més pobres que les rates i no tenien res. Entonces ell digué, sí, jo m'he comprat un terrenet allà en el Marell i allí plantaré tomates, cebes, quereguilles i a la seva filla no li faltarà menjar i als seus nets tampoc. Entonces, per això vull dir que està basat en un fet però real del tot. Després resulta que els diumenges, què passava? Que el novio agarrava a la novia i se n'anaven en la bicicleta, perquè entonces cotxes ni pensar-ho. En la bicicleta la pujava en el portamaletes, se n'anava allà al Marell i li ensenyava el trosset de terra que s'havia comprat perquè sabera que podien menjar ella i els seus xiquets. Així és que, per a tots vostès, la vanera del Marell. A la mar, senyores, es fa collita molta fana. Per els melons com el sucre, allí es planta en la marella. Tot el món pot adquirir un marell per pocs diners, però si està vora riu, no li penses collir res. Nosaltres, en la il·lusió feta, treballem la terra en gran interès. Quan vinga un dia de festa, dir-li a la companya, així està el meu marell. I a la sombra, sombra de les figueretes, matem els pollastres i mos es mengem. Després a la banda les cançons entonen i acabem la festa agarrant mis pes. I a la sombra, sombra de les figueretes, matem els pollastres
Sens dubte, l'època de Joanot Martorell, Ausiàs March i Roís de Corella va ser la del segle d'or de les lletres valencianes. Quina manera tan sublim d'escriure històries d'amor entre una jove parella. Quantes diferents accepcions podem trobar de la paraula amor? Relacions diferents, dispars, però sempre amb una mateixa connotació, ixa que ens fa sentir un nuc a l'estómac i palometes revolotejant sense parar. I aquesta sensació sempre s'aferra a nosaltres, tant si és un amor ideal com si és un amor impossible, com aquell que ens va narrar Vicente Blasco Ibáñez entre una senyoreta jueva i Luis Aguirre, un cònsul espanyol a Gibraltar, en la seva novel·la Luna Benamor. Te quiero. Te quiero porque eres de mi raza y no lo eres, porque hablas mi idioma y sin embargo tu sangre no es mi sangre. Tienes la gracia y la belleza de la española, pero hay en ti algo más, algo exótico que me habla de lejanos países, de cosas poéticas, de perfumes desconocidos que me parece oler cada vez que me aproximo a ti. ¿Y tú, Luna? ¿Por qué me quieres? Te quiero, contestó ella, tras larga pausa, con voz grave y pastosa, de soprano emocionada. Te quiero porque también tienes algo en tu rostro de los de mi raza, y sin embargo te diferencias de ellos como se diferencia el señor del siervo. Te quiero, no sé por qué, vive en mí el alma de las antiguas hebreas del desierto que iban al pozo del oasis con el pelo suelto y el cántaro en la cabeza. Llegaba el gentil extranjero con sus camellos pidiendo beber. Ella le contemplaba con ojos graves y profundos y al darle agua entre sus manos blancas le daba el corazón, el alma entera, y le seguía como esclava. Los tuyos asesinaron y robaron a los míos. Durante siglos lloraron mis abuelos en extraños países la pérdida de la nueva Sión, de la tierra bonita, nido de consuelo. Debía odiarte, pero te amo, extranjero mío. Tuya soy y te seguiré a donde tú vayas.
Gràcies. L'amor, no? Ixe sentiment del qual els nostres autors han escrit al llarg dels segles, mostrant-nos en totes les seues versions. Moltes gràcies. Esta ha sigut l'actuació de l'Associació Cultural Rondalla Trencacordes en el nostre Festival Hivern Musical a València,